El meu xicot vestint és tan original que no té igual i crida l'atenció. Per contemplar-lo surt tothom sempre al portal, perquè en Pasqual fa sensació. Va amb pantalons color de molsa, gasta botins extravagants i un bastonet de canya dolça i un sobreto dur enfarbalats. Vestits blancs succetats encantats porta el meu enamorat i el barret de costat de color verd. Som-hi, que és el que hem i em porta un xec que un xec d'estragant pelut ribetat de vellut i a l'armilla i uns signes per botons. En Pasqual és en tot original com cap. Ja som aquí!